El projector portàtil més potent per a vegades costa menys de 50 € i et porta al cinema a casa en un minut. Descobreix el top 5 i decideix quin és el teu proper regal. Comencem amb el número 5. Aquest model es ven per 79 € i ha debut 4 punts i una mitja de 4 punts i un sobre 9 valoracions. Entre les opinions destaca sorprendentemente bueno. L'usuari valora la qualitat d'imatge, especialment sobre fons blanc, i afavoreix la pantalla de tela que ve de regal. Altres comentaris apunten que cal un instant per encendre'l i connectar-lo a Netflix o YouTube. Algunes crítiques recorden que la nitidesa no és comparable amb un lent de 100 polzades, però per aquest preu resulten acceptables. En resum, el número 5 ofereix una bona imatge per un cost moderat, però no esperes una resolució 4K ni una gran versatilitat d'entrada. Pugem al lloc 4 i la cosa es posa interessant. El número 4 és el més econòmic, amb preu de 27 €. Malgrat el cost baix, ha rebut una mitja de 2.4 sobre 5 amb 164 ressenyes. Algunes opinions són molt negatives. Artículo malo, no és tan bueno i poor quality. Altres, curiosament, l'alabem per l'excel·lent definició. En general, el número 4 pateix problemes d'instal·lació d'aplicacions, qualitat d'imatge pixelada i fins i tot problemes de seguretat amb una app que podria infectar el telèfon. Si busques una opció segura i fiable, aquest model probablement no sigui la millor elecció. El número 3 és el que sovint passa desapercebut, però el seu valor està en el nombre de ressenyes. 224 opinions li donen una mitja de 3 punts i 7/10 sobre 5. No tenim preu disponible, però els usuaris valoren la seva facilitat d'ús i la portabilitat. Algunes crítiques apunten a una qualitat d'imatge limitada, però la majoria coincideixen que, per al seu cost, és una opció viable per a nits de cinema improvisades. És una elecció segura si busques un projector senzill sense funcions avançades. Si t'estan agradant aquestes comparatives, fes clic al botó de subscripció i activa la campaneta per a no perdre't cap baviet de gadgets i regals. Continuem amb el número 2, disponible per 77 €. Aquest projector ha aconseguit una puntuació de 4 punts i 2 sobre 5 amb 47 reviews. Les crítiques elogien l'Amazing Quality. La imatge es veu com un cinema sobre qualsevol paret blanca. Un usuari destaca el mirroring sense problemes i la mida ultra petita, ideal com a regal. Un altre comenta la pràctica de la mida, encara que lamenta la manca d'una gran targeta SD. En definitiva, el número 2 combina una bona qualitat d'imatge amb una configuració molt senzilla, ideal per a qui vol una experiència de cinema domèstic sense complicacions. No oblideu consultar la descripció del vídeo per trobar enllaços d'afiliació i més detalls sobre cada projector. També hi ha una taula comparativa per ajudar-vos a triar el millor model segons les vostres necessitats. Finalment, arribem al número 1, el millor del rànquing. Encara que no es mostra preu, la seva valoració és de 4.3 sobre 5 amb 927 ressenyes. Els usuaris al·ludien la resolució nativa 1080p i la versatilitat d'aplicacions integrades, descrivint-lo com una gran opció per a qui vol iniciar-se en el cinema a casa. Algunes crítiques assenyalen que les aplicacions de streaming poden ser lentes i que el connector d'àudio pot presentar problemes, però la majoria coincideixen en que la relació qualitat-preu és excel·lent. En resum, el número 1 ofereix una imatge clara i un empaquetat cuidat, convertint-lo en el regal ideal per a amants del cinema. Resumint, el número 4 és l'opció més barata però amb problemes de qualitat. El número 5 ofereix un bon compromís entre preu i imatge. El número 3 és una alternativa senzilla i popular. El número 2 combina portabilitat i bona qualitat d'imatge. I finalment, el número 1 destaca com el projector més complet i fiable. Ara només queda que decideixis quin serà el teu regal de cinema a casa. Si t'ha agradat aquest top 5, subscriu-te, comparteix el vídeo i deixa un comentari amb el teu projector preferit.